Catalunya no és una ONG. No es diu racisme, se'n diu supervivència. Els ho recordo sempre, senyora Oriols. Senyora Oriols, els ho recordo sempre. Qui vol que hi hagi pobresa? Qui viu de la vulnerabilitat dels altres? Qui necessita persones dependents fent cua a serveis socials? No sé, aviam si encara veurem una flotilla cap a Badalona. Quan vostès diuen sense llar, què volen dir? Sense llar o immigrant il·legal? Manifestacions multitudinàries de volem acollir, partits polítics amb milers d'afiliats posicionant-se a favor de no deportar els menes i quan es cerquen famílies adoptives, ho vam veure ahir, ningú enlloc, tu, que fan comèdia. Catalunya, casa Palestina. És el títol del darrer episodi d'aquesta novel·la negra que el socialisme redacta amb els nostres impostos. Un programa dotat amb més d'1,5 milió d'euros que pretén acollir palestins durant 3 anys. Tenim Barcelona i altres ciutats catalanes plenes de sense llar, dormint al ras i morint-se de fred, sense que la màxima institució del país trobi fons per donar-los aixopluc i vianda, però en canvi el govern illa troba 1,5 milió d'euros anuals per importar immigrants procedents d'un país on el terrorisme guanya eleccions i on la mainada és educada en l'odi contra els jueus gràcies als fons públics europeus. Milers de famílies catalanes esperant per una prova diagnòstica, per una operació quirúrgica, i ells arribaran i automàticament, cap dins. El nostre pressupost i el nostre sistema sanitari a disposició de qui a Suara celebrava atemptats terroristes i cridava consignes nazis. Els països musulmans no acullen palestins perquè els fa por el grau de radicalització dels habitants de Gaza, però vostès es veuen amb cor de dur-los cap aquí. Digui'm, els faran un curs de drets humans com proposava el senyor Colomines amb els imams salafistes o ni això? Per respondre té la paraula el president de la Generalitat. El termòmetre moral de Catalunya, que es demostra, per exemple, amb els acords als que hem arribat per donar tractament a les persones que pateixen EVA o, per exemple, en com acollim i integrem a persones que venen d'altres indrets, persones immigrades que fugen de situacions de pobresa, està per descomptat o per fort molt més per damunt del que vostè demostra en la seva intervenció, un cop més. Plena d'odi, plena de rancor, plena de por. És un discurs poruc, el que fa vostè. És un discurs poruc. Només es pot entendre aquest discurs d'una persona que té por, una persona que no confia ni en si mateixa ni en el seu país. Bé, de vostè què sabem? I avui ho tornem a veure. Que està a favor de Netanyahu, que està a favor de Trump i que està a favor de privatitzar les pensions. Sí, que està a favor de privatitzar les pensions. Sí, està a favor de privatitzar les pensions. Aquest és el seu concepte de solidaritat, fins i tot entre generacions d'un mateix país. Au, va, això sí que és lluir-se. Per repreguntar té la paraula la diputada senyora Sílvia Oriol Serra. De garantir-les, senyor Illa, som favorables a garantir-les, perquè no ens haguem d'acabar jubilant als 80 anys, que cada cop ens ho allarguen més per pagar la renda mínima garantida als immigrants que deixen entrar. Això que vostès volen fer de Casa Palestina ja ho va fer el govern de Dinamarca l'any 1992, acollint 321 palestins. Saben quin va ser el resultat d'aquell experiment? El 64% d'ells va cometre algun tipus de delicte en territori danès i el 55%, 27 anys després, vivia exclusivament de subsidis públics. Saben quin va ser el cost de tot plegat per als contribuents danesos 33 anys després d'haver-los acollit? 300 milions d'euros. 300 milions d'euros llançats perquè uns governants vanitosos com vostès poguessin fer-se els bons samaritans davant l'opinió pública. Quants en pensa acollir vostè, senyor Illa? És per anar fent càlculs de quan ens costarà la seva broma. Per respondre té la paraula el president de la Generalitat. No n'hauríem d'acollir cap si no s'hagués produït el genocidi, que ha iniciat el senyor Trump. No n'hauríem d'acollir cap si no es produís el genocidi que ha iniciat el senyor Trump, al que vostè li dona suport. El genocidi que hi ha a Gaza. Per cert, l'altre dia vam fer una cimera. Vaig convidar tots els grups
per veure els efectes com podien pal·liar els efectes que es produïen sobre la societat catalana gràcies a aquesta guerra, aquesta nova, a Iran. Van venir 6 grups, tots ells amb propostes. Algunes hi estem d'acord, algunes no. Vostè no va venir. Quina feina fa vostè? De qui s'ocupa vostè? No li importa els efectes que té la societat catalana, els efectes d'aquesta guerra d'elecció? No li importa això? Qui vol que hi hagi pobresa? Qui viu de la vulnerabilitat dels altres? Qui necessita persones dependents fent cua a serveis socials? Doncs la bancada esquerra d'aquest hemicicle. A la Catalunya rica i plena, vostès serien totalment prescindibles i residuals. Per això es mostren favorables a aquesta immigració desaforada que irromp al nostre territori, col·lapsant els serveis públics, tensionant el parc d'habitatge, saturant els jutjats, fent petites les presons. Ara que els del país hem superat l'etapa proletariat-burgesia, vostès necessiten importar semiesclaus per continuar atacant els que han fet fortuna. Necessiten que hi hagi pobres que depenguin dels ajuts que vostès atorguen. L'equació és simple, jo et dono l'ajuda, la bonificació o la renda garantida i tu em votes. El negoci del segle. Ells cobren sense fer res, vostès obtenen cadira i mesada en aquest Parlament i qui paga la factura de tot plegat són les classes populars i mitjanes del país. És economia bàsica. Quan el mercat laboral rep un gran contingent de mà d'obra barata, el resultat immediat és la precarització. Vostès necessiten la precarització per mantenir el relat i la quota electoral que tenen en aquesta cambra. Les darreres dades demogràfiques apunten que un 18% de la població és estrangera. L'augment de població estrangera a Catalunya en la darrera dècada supera el 40%, molt per sobre de la mitjana de la resta de la península ibèrica. No és que tinguem un magnetisme especial ni un poder de seducció fora mida. És que Espanya ens ha convertit en l'abocador de les seves polítiques proimmigracionistes. La immigració antioccidental i tercermundista és l'arma que han trobat per desnacionalitzar-nos, empobrir-nos, col·lapsar-nos. Una arma de destrucció massiva que sacseja l'estat del benestar i amenaça d'enderrocar-lo. Increments del 40% en les visites d'atenció primària, aules públiques amb el 70% de l'alumnat d'origen estranger. Quants de vostès porten els seus fills a escoles amb el 70% d'alumnes immigrants? Quants de vostès fan cua a la sanitat pública? Cap ni un. Des de la seva posició privilegiada i còmoda, que fàcil és acusar els altres de racisme, xenofòbia o extremisme. Vostès han competit mai amb immigrants per obtenir una ajuda social? Jo sí, abans de ser regidora, batllessa i diputada. I ja els avanço que vaig perdre, com tots els catalans. A nosaltres ningú no ens ajuda, tant fa si som famílies nombroses, monoparentals o mileuristes. Per qui seran els milers de pisos que han promès, si és que arriben mai, a construir-los? Per la immigració que Espanya deixa entrar il·legalment i que vostès amunteguen a Catalunya com si fóssim el traster de la península? Segons dades de la Seguretat Social del 2024, a Catalunya hi ha més de 600.000 afiliats estrangers. Això vol dir que almenys n'hi ha 844.192 d'immigrants que no cotitzen ni aporten res a les arques públiques, malgrat que utilitzen els serveis, infraestructures i recursos del país. Això és la ruïna i ho saben. Veig que ara Junts ja parla de contractacions en origen, ja van vinguent. Com ho porten això d'acusar-nos primer de feixistes i en acabat plagiar-nos el discurs? És dur? És fàcil? Si parlem en termes de seguretat, la situació tampoc mena a l'optimisme. Els immigrants acumulen el 65% de les detencions, corroborant la relació existent entre immigració i delinqüència que vostès tan inútilment neguen. Per poder revertir aquesta situació cal una moratòria immediata en immigració. Hem de fiscalitzar els immigrants que tenim dins, destriar el gra de la palla. Tot el que hagi entrat de forma il·legal, tot el que hagi delinquit, encara que només sigui un furt, tot el que pretengui imposar-nos costums arcaics i misògens, tot el que no sustenti per mitjans propis i aspiri a viure de subsidis, ha de ser expulsat
I qui es quedi, que accepti les normes, valors, costums i cultura dels qui ja hi érem abans. No es diu racisme, se'n diu supervivència. Tota immigració massiva i descontrolada provinent de continents i països amb índexs delinqüencials més alts que els nostres, amb actituds misògenes i homòfobes generalitzades o amb xarxes consolidades de narcotràfic, és negativa pel país. Tant és si parlem del nord d'Àfrica com el sud d'Amèrica. Això és el que vostès no acaben d'entendre. Aplaudeixen els allaus immigratoris procedents de Sud-amèrica només perquè els nouvinguts parlen castellà. Com que parlen castellà no els importa que hagin format bandes o que provoquin baralles, agressions, robatoris. Se'ls en refum que les drogues circulin pels carrers igual que llaminadures. Ja semblen el president Pujol, que com que els marroquins aprenien català tot era xauxa. Doncs goiti, no. La mentalitat colonial els priva d'analitzar les dades amb rigor, o potser hem de dir els privava. La irrupció d'Aliança Catalana, l'engrellat polític i la tendència a l'alça que en contemplen les enquestes els obliga a renunciar a aquestes distincions irracionals segons origen i a reconèixer que la immigració il·legal sempre és un problema. Publicar de manera sistemàtica l'origen dels detinguts i interns de presó ajudarà a evidenciar la sobrerepresentació estrangera en la delinqüència i a garantir uns mínims de transparència davant de la població. Potser també contribuirà a desbanalitzar termes amb què no s'hauria d'haver frivolitzat mai i a desfer falsos mites de color de rosa sobre la multiculturalitat. Estem convençuts que tard o d'hora, fins i tot vostès, s'adonaran que Espanya és una causa perduda. I governi qui governi, el regne espanyol sempre farà frontera amb el Marroc i es arrossegarà fins la fi dels seus dies els deutes colonials generats amb Sud-amèrica. En canvi, Catalunya no. Catalunya pot erigir-se en estat i blindar les seves fronteres com fan Andorra o tants d'altres països europeus, imposant les condicions i les normes que ens convinguin. Si realment somien deixar en herència un país pròsper, segur i occidental als seus fills, només tenen una opció, i no es diu Espanya. La dependència de Madrid ens condemna a l'empobriment i a la substitució cultural i demogràfica actuals. Només amb la restitució del nostre estat podrem garantir la preservació del domini cultural, polític, ètic i demogràfic del país. L'estat català ja no és una opció. És una necessitat vital. Els ho recordo sempre, senyora Oriols. Senyora Oriols, els ho recordo sempre. El reglament estableix que les persones del públic no poden fer expressions ni de suport ni de rebuig a les intervencions que es fan en aquest hemicicle. Qui es beneficia realment d'aquesta entrada massiva i desordenada d'immigrants? És la pregunta del milió. I mira que la resposta és ben simple. Els fluxos immigratoris sense pausa ni control, sense planificació i sense capacitat d'integració ni assimilació, només beneficien a qui vol, mà d'obra barata, salaris baixos, persones sense força que puguin defensar els seus drets. No, sí, aviam si encara veurem una flotilla cap a Badalona. Avui, en comptes de copiar-nos a nosaltres, Junts s'ha decantat per copiar els comuns. Ja han demanat drets d'autor al senyor Cid? En el seu text, en boca petita, reconeixen que els assentaments il·legals generen narcotràfic i delinqüència i que qui la practica són immigrants il·legals. Però en comptes d'atacar amb duresa el fenomen, ens conviden a considerar-los un col·lectiu vulnerable extrem que requereix atenció integral i digna i n'acaben proposant fins i tot el reallotjament. Entre les mesures pal·liatives només hem trobat a faltar la inscripció gratuïta al curs de drets humans que patenta el senyor Colomines. Hagués set la cirereta del pastís. Els assentaments irregulars no apareixen espontàniament com un bolet, són fruit de les mítiques campanyes del volem acollir, de la ingenuïtat i ineptitud manifesta d'uns governants que no van preveure ni planificar les conseqüències dels seus actes. Fa uns anys, quan Aliança no existia, vostès defensaven que sense immigració no hi ha progrés i apostaven per fer polítiques immigratòries des de la perspectiva intercultural, de gènere i de la transversalitat. Fa uns mesos demanaven competències en immigració per acollir millor.
Fa uns dies, i després de certes enquestes, manifestaven voler les competències per frenar la immigració i integrar-la. Ja els veig demà passat demanant expulsions massives. Em temo que quan vostès hi van, Aliança Catalana en torna. El barraquisme té un impacte directe sobre l'entorn urbà, afecta negativament la convivència i genera conflictes veïnals. I no poden emparar-se en cap pretesa vulnerabilitat per justificar la desregulació absoluta que patim en aquest afer. Cap país europeu tolera el barraquisme. Nosaltres, que aspirem a restituir l'estat català, no podem pas ser menys que la resta. Cal que oferim habitatge digne als sense llar? Sí. Hem de garantir que els catalans que s'han vist abocats a aquesta situació d'extrema pobresa puguin sortir de l'atzucac. No ha de passar el mateix, però, amb aquelles persones que, atretes pel seu efecte crida, han vingut a la nostra terra sense permís i sense feina i que han format màfies, xarxes de delinqüència organitzada o guetos que qüestionen el nostre marc de drets i llibertats. I dir-ho clar i català no és ser antidemòcrata ni repressor, és ser assenyat. De voler protegir, ordenar i garantir els drets efectius dels catalans se'n diu coherència, se'n diu sentit comú. No és discriminació el que vindiquem, és compromís envers el poble de Catalunya. Un poble que fa segles que lluita contra l'opressió dels estats espanyol i francès i que ara es veu obligat també a combatre les negligències polítiques en matèria d'immigració. Democràcies consolidades com Dinamarca o Finlàndia han acabat prioritzant els nacionals en polítiques socials per mantenir la cohesió i evitar tensions i conflictes. No havíem de ser la Dinamarca del Sud, nosaltres? Titllen de racista l'Ajuntament de Ripoll per fer expulsar un sense llar marroquí. Amb aquest titular, la premsa carregava el juliol del 2023 contra el govern municipal que encapçalo. Tot va començar quan la policia local, alertada per uns veïns, va procedir a la identificació d'aquest individu que havia entrat irregularment al país i a qui constaven diversos antecedents per furt i robatori. I sí, van passar el cas al cos policial que té competències en estrangeria perquè es procedís a la seva expulsió, en comptes de derivar-lo a serveis socials i hostatjar-lo a costa dels contribuents ripollesos en algun dels hostals o hotels del municipi. Perquè vostès creuen de debò que els ripollesos i la seva administració local s'han de fer càrrec de les conseqüències que comporten les polítiques immigratòries irracionals que aproven els seus partits des d'administracions superiors? Jo crec que no. Ahir els Mossos van desallotjar una nau ocupada a Badalona i el govern proimmigracionista de la Generalitat va instar el batlle de la ciutat a pagar el reallotjament de tots aquests individus conflictius i en situació irregular. Vostès creuen, de debò, que els badalonins han de pagar el preu de la inconsciència i ineptitud d'aquest govern socialista? Jo crec que no. Jo crec que la factura l'haurien de pagar bitllo a bitllo i de la seva butxaca, tots vostès. La senyora Capella, la gran solidària, ens ha dit en una intervenció anterior que quan siguem tots a casa ben calentons, brindant i desitjant-nos un bon Nadal, pensem en els sense llar o en els ocupes desallotjats. Potser, en comptes de pensar-hi mentre brinda, senyora Capella, hauria d'obrir-los la porta de casa seu i deixar-los entrar, no troba? O és que només són solidaris quan gestionen els diners dels catalans? No hi ha solidaritat amb fons propis? El que cal fer no és condemnar els ens municipals a assumir obligacions i despeses que clarament aniran a l'alça si continuen governant vostès, sinó expulsar del país tothom que hi ha entrat de manera il·legal i tothom que hagi entrat legalment o il·legalment gosi delinquir o no sigui capaç de mantenir-se per si sol, esdevenint una càrrega econòmica i social pel nostre poble. Si ho fan, la Generalitat disposarà de recursos suficients per sanejar la situació dels ciutadans vulnerables que ara malviuen als nostres carrers i podrà dotar-los dels serveis i recursos necessaris sense haver de passar cap factura als ajuntaments. Seny i ordre. Quan vostès diuen sense llar, què volen dir? Sense llar o immigrant il·legal?
Perquè Aliança Catalana no vol ningú dormint ni malvivint als carrers, però depenent de la tipologia de l'afectat, hi ha dues solucions: ajudar-lo a prosperar o tornar-lo al país del que ha eixit de manera irregular perquè puguin ajudar-lo a prosperar el seu govern o el seu monarca. Catalunya no és una ONG, és la nació dels catalans. Com a batllessa de Ripoll he intentat ajudar els ciutadans que per raons diverses s'han quedat al carrer. I he rebut fortes crítiques pel cas, no sé si el recordaran, d'un marroquí que vam trobar dormint al ras i a qui vaig denunciar a la policia perquè procedís a la seva expulsió. Aliança Catalana es nega a carregar damunt els contribuents catalans i damunt les administracions locals les follies proimmigracionistes de les que vostès presumeixen. Crec sincerament que hauríem de fer com a l'antiga Grècia, ciutats-estat. Així els municipis que triïn puja d'impostos, substitució cultural i demogràfica i papers i cafè per tothom tindran el desori que mereixen. I els municipis que votin seny i ordre quedaran eximits i salvats de la irresponsabilitat i inconsciència de la resta. Seria el més just i lògic, no troben? Els ens locals, infrafinançats, sense recursos, han de pagar els seus efectes crida immigratoris? Han d'assumir la seva pèssima gestió i previsió en aquest àmbit? Vostès generen el problema i els ajuntaments l'hem de resoldre? Què hem de fer als municipis on no tenim pisos de lloguer ni pel nostre jovent? Tancar pavellons i obrir albergs per encabir-hi els extutelats que vostès abandonen? Ajudar el sense llar del país? I tant, el que faci falta. Però ja és curiós que aquesta proposició arribi ara que tenim els carrers col·lapsats d'immigrants i no s'hagi fet res mentre hem tingut catalans dormint a sol i serena. El seu no és el govern de tothom, és el desgovern de tots. No tenim cap dubte que la seva intenció és continuar col·lapsant Catalunya d'immigrants que suposin una càrrega social pels contribuents i una saturació indigna dels serveis públics. Com menys percentatge de catalans i més pobres siguin, menys manifestacions i referèndums, El que no entenem és per què formacions que fins fa 4 dies es reivindicaven independentistes els fan costat en aquesta fita etnocida. Vergonyós i incomprensible. Lleida i Girona, se'n diu. Manifestacions multitudinàries de volem acollir, partits polítics amb milers d'afiliats posicionant-se a favor de no deportar els menes i quan es cerquen famílies adoptives, ho vam veure ahir, ningú enlloc, tu, que fan comèdia. 2.242 menes i 4.208 majors d'edat en pròrroga assistencial. Tots tenen pares al Marroc, al Magrib o a països subsaharians, però el nostre govern ha decidit que el qui els ha de proveir, mantenir i aguantar som els catalans. Una decisió unilateral, dotada amb milions d'euros dels nostres pressupostos, que genera un efecte crida incessant i que ens omple els carrers de joves inadaptats amb valors profundament antioccidentals. Joves que es pensen que guanyar-se les garrofes és picar la porta de serveis socials o estibar-li el bolso a la senyora Maria. Mentre creix la pobresa infantil a casa nostra, vostès aboquen recursos ingents a qui té progenitors vius a d'altres continents. No els importa, oi, arruïnar Catalunya si poden aconseguir el diploma de bonjans? La seva hipocresia i imprudència saben qui la paga? La paguen els joves del país tutelats per la dgaia, que són obligats a conviure i a compartir recursos amb qui no hauria de ser aquí. La paguem al conjunt de catalans que veiem incrèduls com ens obliguen a mantenir els fills dels altres quan amb prou feines podem mantenir els nostres. Vostès es pengen la medalla i nosaltres paguem la factura. L'altre dia sentia el senyor Puigdemont dient que necessitàvem eines i recursos per mantenir aquests nens i nenes. Vostès diuen nens i nenes per ingenuïtat o perquè de debò s'ho creuen? En un 95% nois. A les nenes no les deixen venir de colònies pagades a Europa. Suposo que tots els aquí presents són conscients que aquests adolescents no arriben aquí de manera fortuïta. Venen amb coneixements i instruccions precises.
Saben perfectament què han de fer per aconseguir la legalització i la moma de per vida. Tota mena d'organitzacions criminals i màfies els assessoren i en comptes de ser perseguides i sancionades, vostès les premien amb la Creu de Sant Jordi. Quin és el resultat? Desenes i desenes de centres gestionats per entitats privades amb ànim de lucre i milions d'euros que es perden pel camí. I tant és que cessin directores i subdirectors després de destapar-se escàndols, que els diners ja no tornen. I això sí, cap polític dimiteix. Han generat un reguitzell tal d'interessos i d'endollisme a redós de la immigració il·legal que fa feredat. No n'hi havia prou amb els centres d'acollida i els pisos de franc. Calia instaurar paguetes. Mentre el jovent del país no pot emancipar-se ni té cap tipus de remuneració, vostès adjudiquen nòmines mensuals de gairebé 700 euros a tots aquests immigrants il·legals extutelats. I una de les justificacions que esgrimeixen és que així no es veuen empesos a delinquir. Què és, que ara hem de pagar una quota per evitar delictes? Una tarifa plana per tenir-los contents i quiets? Quina mena de xantatge és aquest? Les oportunitats que neguen als nostres fills les regalen sense filtre a qui ve de fora i els racistes encara som nosaltres per llogar-hi cadira. Els nens i joves tutelats del país mereixen el millor servei i tota la nostra atenció i empatia. I els menes saben què mereixen? Tornar cap a casa amb les seves famílies. Vostès volen acollir? Doncs nosaltres ja n'estem ben tips de pagar els recursos dels catalans pels catalans. El creixement poblacional de Catalunya fa anys que és sostingut i que no emana de la natalitat pròpia, sinó gairebé en exclusiva dels fluxos migratoris massius i invasius que rebem d'altres continents. La manca de polítiques d'integració efectives i la subordinació de Catalunya a l'estat espanyol impossibiliten l'absorció natural d'aquests fluxes i la seva incorporació plena a la nostra nacionalitat. La proliferació de contracomunitats organitzades, concentrades en determinats barris o zones, i el control, pressió i coacció que exerceixen sobre el seu entorn immediat impossibiliten l'assimilació dels nouvinguts a la nostra llengua, cultura, ètica, valors i tradicions. Això deriva en la residualització progressiva del nostre poble, que cada cop és percentualment menys nombrós, havent de competir amb nacionalitats forasteres pel domini polític i cultural del país. Els episodis de catalanofòbia han deixat de ser anecdòtics per convertir-se en el pa nostre de cada dia i els drets lingüístics dels catalanoparlants s'han esfumat davant una immigració irrespectuosa i bel·ligerant que no només qüestiona la necessitat d'integrar-se a la nostra cultura, els nostres valors i el nostre mercat laboral, sinó que sovint posa en dubte les lleis civils per les que ens regim i els drets i llibertats que amb tant d'esforç hem assolit. La crisi demogràfica sense precedents, ocasionada per la incontinència immigratòria de diferents governs espanyols i catalans, posa en risc la pervivència de la nostra identitat i la continuïtat d'un model de civilització, l'occidental, que ens ha permès progressar i empoderar-nos. Catalunya ostenta la taxa de natalitat més baixa d'Europa, 0,87 fills per dona. El 2024, només el 9% dels nadons nascuts al país tenien ambdós progenitors nacionals. Més del 90% tenien almenys un progenitor nascut a l'estranger. Segons projeccions de l'IDESCAT, el 2040 els habitants amb progenitors nascuts a fora superaran els autòctons i el 2050 els catalans serem amb prou feines un terç de la població. Aquesta substitució demogràfica no només atempta contra la continuïtat històrica de la nostra nacionalitat, sinó que enterra la viabilitat econòmica i logística del tan reivindicat estat del benestar. L'abús sistemàtic que fan dels serveis públics i socials als immigrants procedents del Marroc i de països sud-americans supera amb escreix la contribució neta a les arques. Gairebé la meitat de les ajudes de renda garantida de ciutadania s'adjudiquen a persones nascudes fora del Principat, moltes arribades fa menys de 2 anys. Els reagrupaments familiars són un flagell pel sistema i pels contribuents, col·lapsen aules, cronifiquen llistes d'espera hospitalàries i obliguen l'administració a subsidiar indefinidament.
En comptes d'invertir recursos públics en potenciar la natalitat autòctona i en dotar d'avantatges i bonificacions les famílies nombroses del país, els governs han preferit subvencionar aquesta substitució demogràfica i asfixiar fiscalment els catalans, que avui dia no poden permetre's tenir fills, però que paguen via impostos la manutenció de milers d'immigrants. No volem importar més depredadors del sistema públic. Si cal mà d'obra, que vinguin amb contracte de treball i que en finalitzar el contracte se'n tornin cap a casa. Una cosa és venir a guanyar-se la vida i una altra, de ben diferent, és venir a complicar-nos-la. La demografia és poder. Perdre el control demogràfic del país és renunciar a la nostra continuïtat nacional, però també al grau de civilització assolit. L'avenç poblacional de cultures que no respecten el nostre marc de drets i llibertats, que es regeixen per principis religiosos de fa 1.400 anys i que qüestionen els sistemes democràtics europeus, suposa un canvi de paradigma per a les futures generacions de catalans. De debò que aquest és el futur que somien pels seus fills i nets? És hora de declarar l'emergència demogràfica i començar a capgirar aquest mal pronòstic. Calen incentius econòmics i fiscals per a famílies nombroses autòctones, elaborar un pla nacional de recuperació demogràfica que ens permeti augmentar progressivament els índexs de natalitat, limitar l'accés als serveis públics gratuïts, redefinir el sistema de pensions per garantir-ne la continuïtat i reactivar la declaració unilateral d'independència que ens permeti restituir l'estat català i exercir un control fronterer estricte i eficient. Mentre el PSOE, apuntalat per Junts i Esquerra, proposa regularitzacions massives d'immigrants il·legals, nosaltres apostem per capgirar la tendència actual i recuperar el domini cultural, ètic i demogràfic de la nostra terra. Perquè un estat català lliure, pròsper, segur i occidental no només és possible, és imprescindible per garantir el futur i benestar dels nostres descendents. Diputada. Posem fil a l'agulla?